m'ha tocat així les tres seguides. A veure, és evident que estem d'acord en que aquest reglament tiri endavant. Vam votar a favor de la modificació d'ordenança i ja fa 15 anys que la nostra predecessora Montserrat Vinyets ja ho reivindicava. Això vull dir que estem totalment a favor de que prosperi aquest reglament. Però ens abstindrem perquè volíem veure el reglament, ja que d'ell se'n pot desprendre el nivell d'exhaustivitat en la identificació dels pisos desocupats i, per tant, l'eficiència o l'exhaustivitat en l'aplicació d'aquesta ordenança. Dilluns vam enviar un correu demanant si ens podíeu facilitar el reglament. Entenc que per excés de feina el que sigui no ha sigut possible. Nosaltres tampoc hem insistit, però en tot cas, abans de posicionar-nos sobre aquest reglament, ens agradaria valorar-lo. Llavors, emetrem un vot en sentit d'abstenció.